Com veus, trencant de tema, el món de la música, com veus el món de comunicar? Abans parlàvem que editar un disc possiblement hauríem de mirar què és tot el que perdem, econòmicament parlant. Vols dir que l'efecte internet, l'efecte Facebook, l'efecte totes aquestes xarxes socials per emetre música, no en tenim prou ja amb això? Potser ha arribat el moment en el qual ja hem de canviar de format i no cal editar un disc? El format està caient per si sol, és que està caient a marxes forçades. Per què no fa la indústria alguna cosa perquè no acabi de caure del tot? Perquè jo crec que es dona un efecte curiós, no? Per exemple, la gent es baixa moltes coses per internet, legal o il·legalment, però per exemple es dona un fenomen encara bastant extraordinari. Jo he estat en el món del DVD, he estat venent DVDs a les grans superfícies i sé una mica com funciona, i és curiós perquè per exemple a les èpoques com el Nadal ningú es descarrega alguna cosa legal o il·legal per regalar. És a dir, la gent vol una cosa més física, per exemple, o en aniversaris, o en altres moments, més original. Sí, més elaborat, perquè esclar, el que et baixes tampoc t'acaba de donar la qualitat, diguem-ne, tant gràfica com sonora del producte original. I, per exemple, nosaltres per Nadal es venia molt producte, es venia una quantitat de producte absolutament extraordinari. I és igual que una persona tingués un costum de baixar-se coses d'internet perquè el Nadal acabava comprant allò. Per exemple, els Nadals encara és una indústria que encara funciona. Però en aquests moments sí que jo crec que s'està entre una mica ajudat, diguem-ne, pel fenomen pirateria, ajudat pel fenomen crisi, en aquests moments, home, la gent que està venent discos ho està passant malament. Jo personalment ara no hi soc, però és que em pregunto com subsisteixen, perquè és que, ja et dic, que venent DVDs jo veia que era molt difícil, no? I que anaves a les botigues i que a la gent li costava vendre el DVD i moure el teu DVD. Clar, si tu veies que la botiga no movia el seu DVD, el DVD que tu t'havia comprat, clar, com podies tu vendre-li DVD? I això amb el disc és amplificat a pitjor per 10, multiplicat per 10, però amb aquesta proporció. Llavors el futur és l'online, això està més clar que l'aigua, és el futur absolut, diguem-ne. Qui diu online no vol dir només internet, vol dir canals via satèl·lit, vol dir que està clar. Jo gent que entén amb això, gent que inclús té webs d'aquestes de sostenibilitat i coses. Jo parlava l'altre dia amb una persona que em deia, és que Joan, oblida't de guardar, perquè jo guardo pel·lícules, jo guardo música, oblida't de guardar, o sigui, no és el futur, fica-t'ho al cap. O sigui, el futur és que tu puguis decidir sí, que tu vols escoltar o veure tal pel·lícula o tal capítol de tal sèrie de televisió de tal temporada o de tal any, i que no fa falta que ho guardis, ja hi haurà qui ho guardarà per tu i tu tindràs una disponibilitat online a canvi d'uns tractes comercials que tu faràs amb alguna productora o televisió que t'oferirà aquell servei. O sigui, el futur és aquest. I qui diu internet diu per satèl·lit. Hi ha molta gent, jo quan estava a Madrid me recordo que vaig estar una temporada que deien això, que deien que ells deien el satèl·lit. Ells deien que la música viatjarà per satèl·lit i que tindrem canals via satèl·lit i que res, que tot això en definitiva té vol dir terrestre, que no va per aquí, diguem-ne, no? Qui diu satèl·lit és com a eina, vull dir, perquè evidentment internet m'imagino que tant pot anar per cable com pot anar per satèl·lit, vull dir que és el mateix. Ells parlaven d'això, ja es veurà, però que el futur és online, això que no ho dubti ningú. L'única pregunta que sempre em faig és a veure quan aquest fenomen de tipus regal, tipus que algú no es baixa algú per regalar, fins quan durarà i fins quan aguantarà la indústria. Ja et dic, jo personalment estic sorprès de que les discogràfiques, jo que conec, almenys les d'aquí a Catalunya, estiguin encara funcionant, però també em consta que les de Madrid, tipus EMI o tipus gent gran, estan fent també ara mateix empresa de serveis. És a dir, tu portes uns diners, ets un productor, portes uns diners i dius vull treure això amb vosaltres, però ells col·laboren d'alguna manera com a empresa de serveis. Quin és el teu futur? Cap on vas? Bueno, el meu futur espero jo ara continuar amb tot el tema aquest dels documentals i amb tot el tema d'escriure i de fer guions i aquestes coses. De moment anem per aquí. I bueno, estem remenant el típic, més d'una cistella, no? Vull dir, també hem de veure una mica, perquè esclar, el camp del DVD i tot això que era l'últim que jo estava més, diguem-ne, posat i professionalment treballant, clar, ha rebut, com tot.
ha rebut i estem amb el mateix que passarà. Aquí suposo que serà aquest online, suposo que també intentarem anar cap aquí, i ja et dic, però bàsicament doncs, poder treballar en el camp de la producció, bàsicament audiovisual, vull dir, tant de vídeo com de diguem-ne, si hi ha algun disco que se tercie, doncs també intentarem ser-hi, no? Vull dir, i sobretot també a nivell creatiu, a nivell de lletres i aquestes coses. Molt bé, proposa'm alguna persona que tu creguis que pot venir al Love Club. Sí, a mi em faria gràcia proposar-te el Gino Diamantini, que suposo que ho tindrà bé per venir, i si no ja parlarem amb ell. Gino Diamantini és un personatge, és un alter ego de Francesc Fargas, que és una persona que viu a Moià, un amic, un company, que té un disco de versions dels anys 60, 70 i 80. Són versions en castellà. Ara està treballant un disco en el qual també estem col·laborant, en el que igual farem una lletra per algun tema original que acompanyarà versions. Les versions estan collonudes, els hi fa gent, treballen músics molt bons de Barcelona, que van amb el directe amb ell, amb dos coristes molt guapes, i és un producte que jo el trobo sensacional, sobretot pel desparpajo i la cara dura, entre cometes, cara dura, diguem-ne, tipus showman, que és el Francesc, que a mi m'encanta, i som molt fan, som molt amics, i he pensat que penso que si ve aquí i aconseguim que vingui, que jo m'imagino que sí, que ara el trucarem, doncs que us divertireu, com a mínim us divertireu una estona amb ell. Molt bé. Pues el trucarem, quedarem d'acord i farem el contacte perquè pugui venir de part teva com a padrinat. Perfecte. Molt bé, Joan Capdevila, moltes gràcies per el que has fet, el que estàs fent, que també ho estem veient, i que tinguis molta sort en tot el que faràs en el món de la música, la producció, el guionatge, el periodisme, allà on t'hi posis. Esperem-ho. Joan, gràcies per venir al Click TV. Moltíssim, de veritat. I t'esperem... Gràcies per convidar-me, ho dic seriosament. El Joan, si recordeu, va estar també a la presentació del clicktv.cat que vam fer el novembre del 2009, fa tot just 7 mesets del naixement del Click TV, i el Carles Capdevila, perdó, el Joan Capdevila ja està aquí amb nosaltres per poder donar suport i bueno, ens ha deixat que l'entrevistem i que passem una bona estona aquí al Love Club. I sobretot també us desitjo molta sort. Moltes gràcies, Joan. Amb aquestes estem. Gràcies i fins a sempre. Merci.